Manresa és una de les ciutats de Catalunya amb més segregació escolar i justament amb l'objectiu de combatre-la, fa uns mesos es va presentar un nou model de zones escolars. Fins ara només n'hi havia una, ara passaran a haver-n'hi sis, però aquest nou model no agrada a algunes famílies d'algunes zones, i com per exemple les de l'escola La Flama, no convenç a les famílies. Quim, bona tarda de nou. Què és el que no agrada en aquestes famílies? Bona tarda, Guillem. Doncs mira, el que ells voldrien és que, per una banda, els nois de 6è de primària poguessin escollir l'Institut de Manresa, el que volen anar, i per altra banda, que els nois d'I3, doncs tots els nens d'I3, volíem dir, tinguin garantit el transport gratuït. Ens acompanyen aquí moltes famílies afectades per aquesta nova zonificació. Concretament ens acompanya també la Marcela, que és la presidenta de l'AFA. Bona tarda, Marcela. Hola, bona tarda, Quim. Vosaltres esteu disconformes amb aquesta nova zonificació. Jo he parlat amb el regidor, però us han dit que no hi ha marxa enrere. Correcte, la zonificació no es pot fer enrere i creiem que tot ve arrel d'aquesta nova proposta que tenen per l'educació. Hem de tenir en compte que l'escola històricament ha sigut una escola de zona única i això comporta que les famílies estiguin distribuïdes en diferents punts de la ciutat, i això genera greuges tant per I3, per les famílies que s'han d'escolaritzar, que ja tenen germans aquí i que s'han d'escolaritzar, com per aquells que també han de fer el pas de primària a primer d'ESO. La principal queixa, Marcela, és que els nens que entren a I3 i tenen un germà aquí a l'escola escolaritzat, no està garantit que aquests nois, aquests nens, tinguin el transport gratuït assegurat. Correcte. Aquest és el greuge principal. Amb el nou contracte que el Consell Comarcal ha de fer a partir del curs 24-25, l'Ajuntament ens informa que aquestes famílies que han d'entrar a I3 no poden estar incloses en el transport gratuït. Què passa? Que són 14 famílies que tenen ja un germà que s'està escolaritzant al centre. Què fa que aquesta família arribi a la parada de l'autobús, posi el seu fill gran a l'autobús i l'altre l'hagi de portar en cotxe? Una opció completament inconcebible per la conciliació familiar. Llavors, la reunions, el primer que estàvem discutint era poder garantir aquestes places perquè les famílies, quan facin la preinscripció, tinguin la tranquil·litat de que els dos fills o filles estaran dins del servei de l'autobús. I això, a data d'avui, l'Ajuntament encara no ens garanteix. Per altra banda, Marcela, també hi ha el problema que els nois de 6è de primària no poden escollir tots els instituts de Manresa, sinó només el Peguera i el La Cetània. Correcte. A més, la nova zonificació i la nova adscripció dels instituts ens canvia totalment les opcions que teníem i ens redueix només a triar entre l'Institut La Cetània i l'Institut Peguera. Hi ha famílies que ja s'han acollit a l'opció dels grups singulars, hi ha altres famílies que encara estan dubtant, i hi ha les famílies que també tenen la complexitat de que ja tenen un fill que està escolaritzant-se en un institut i que ara els hi balla aquest fill que ha de fer el pas. Davant d'aquesta situació hem tingut també moltíssimes converses. Hem aconseguit alguna mena de compromís i de voluntat per part de la inspecció territorial, però que no és suficient i que tampoc no garanteix aquesta tranquil·litat per les famílies per poder decidir un institut segons el desig de projecte educatiu que li agradi, segons també la ubicació del seu domicili, perquè hi ha famílies que encara viuen a prop dels instituts que no tenim adscrits actualment. Mercè, perquè tothom ho entengui, els grups singulars són aquelles famílies que s'uneixen i decideixen anar totes amb un institut amb molta segregació escolar. No sé si us ho plantegeu des de La Flama d'unir-vos les famílies i anar totes a un institut amb alta complexitat i amb molta segregació. Això ja s'ha fet. Hi ha grups de 6è que s'han conformat grups singulars, però heu de tenir en compte que no només la nostra escola era la que podia presentar grups singulars a La Cetània, que és un dels instituts que es poden presentar aquesta particularitat. Què passarà quan s'omplin les places de grups singulars en La Cetània amb estudiants de l'escola Valles, d'un altre tipus, d'altres escoles que també conformin grups singulars, que també tenen el mateix dret de triar La Cetània? Què passarà amb els alumnes que ara per ara no s'han acollit al grup singular, que tenen en La Cetània adscrit i que es poden quedar sense plaça perquè les places poden quedar no disponibles? Llavors, és un continu neguit que no s'ha fet una transició
amb aquesta nova imposició de la nova zonificació no s'ha fet una mesura transitòria per a aquelles famílies, per entendre que les situacions poden ser molt diverses i que s'ha de transmetre un missatge de tranquil·litat a les famílies per poder prendre decisions de cara a la preinscripció. Marcela, esteu enfadats, esteu queixosos i, per tant, heu decidit mobilitzar-vos. Quins són els següents passos que fareu? Perquè amb el regidor ja hi heu parlat. Sí, nosaltres ja la via del diàleg vam estar totalment d'acord en exhaurir-la. Hem tingut moltíssimes reunions i hem posat molta voluntat i propostes per poder trobar solucions i acords que siguin tancats, que siguin segurs, i no hem trobat la mateixa disponibilitat per part de l'administració. I ara el que les famílies tenim molt clar és que ens hem de manifestar, que hem de participar al ple municipal com a ciutadans de Manresa, que som i que tenim dret de participar. Ja vam intentar fer un ple municipal abans i vam tenir una jugada estratègica de l'administració que ens va convocar en una reunió que va acabar en un no-res i que creiem, estem super segurs, que el que volien era aturar el nostre enuig, la nostra preocupació, la nostra intenció de protestar davant del ple. Això no passarà en el ple del dia 21. Participarem les famílies i ens organitzarem per poder manifestar i fer-nos escoltar. Breument, no sé si teniu gaires esperances en que això pugui canviar. Bueno, les esperances les tenim. El període de preinscripció continua obert, les famílies continuem obertes a negociar, a poder pactar, a poder entendre la situació, a que l'Ajuntament no només ens escolti, sinó que també actuï en conseqüència, i per tant les esperances les tenim totes, no hi ha res perdut, i les famílies hi confien en que puguem tenir aquesta possibilitat de poder triar el projecte educatiu, sigui a I3 o sigui a l'institut, que més s'adecui a cada família. Perfecte, gràcies, Marcela, per acompanyar-nos avui al Torn de Tarda. Companys, aquest és el conflicte, el problema que hi ha aquí a l'Escola La Flama en relació a aquesta nova zonificació i també en relació al transport escolar d'aquests alumnes que ja tenen un germà aquí a La Flama i que tenen un germà a I3 que ha d'entrar i que no té garantit el transport gratuït. Doncs gràcies, Quim. Anirem seguint aquesta reivindicació també per si van al ple, com deien, que tenen previst fer, i altres accions que vulguin fer. Gràcies. Fins demà. Que vagi molt bé.